El retaule de l'absis major de l'església de Sant Esteve de Granollers és una de les obres més importants al calderí Sebastià Badia. Aquest 2016 fa 50 anys que l'artista va entregar l'obra, després de 10 anys de feina. Per commemorar l'efemèride, la parròquia de Granollers farà diversos actes fins al juliol de l'any que ve. El més important serà el dia de Sant Esteve. Es farà una missa amb el bisbe de Terrassa i tot seguit s'inaugurarà una exposició a la rectoria amb l'obra de Badia i que es podrà veure fins al 22 de gener amb aquesta idea de que el retaule no és només un fet religiós que estigui ubicat a la parròquia, molt ben ubicat, sinó que també això és un projecte de ciutat, és una obra que té la ciutat i que n'ha de gaudir la ciutat i que l'hem de donar a conèixer a la ciutat. I per tant vam fer una sèrie d'actes intentant també involucrar-hi algunes entitats culturals de Granollers, com és la Barra d'Ensaire, la Corporació Sardanista, algunes entitats que hi portessin aquella gent que potser no són tan assidus en aquesta Santa Casa. A partir del mes de gener hi haurà actes cada mes, des de xerrades fins a concerts i ballades a sardanes. A més, petits grups de feligresos representaran les escenes al retaule. Que sempre hem volgut convidar una mica d'història al voltant del retaule i, i un acte cultural. I també en cada, en cada, en cada sessió d'aquests actes mensuals hi haurà una petita representació del retaule a càrrec de, de famílies que freqüenten aquí la parròquia. Doncs cada representació serà un grup diferent de famílies. Serà una cosa molt breu, es farà a l'Església, i serà com si els personatges del retaule sortissin i adaptessin diguem, el seu missatge doncs, a l'època actual. El retaule representa el martiri de Sant Esteve en cinc relleus esculpits en pedra d'ull de cona. El conjunt fa 25 metres de llarg i està format per 50 figures.